Hola de nou a tots. He de parlar ara de la meva estada docent en la Universitat West of London, una beca zero d'intercanvi d'estada formativa de la Universitat Jaume I. Bé, he de ser breu perquè si no després els vídeos que pesen massa i costa bastant de pujar-los. Però clar, he de ser breu, contar una experiència que ha sigut tan gratificant, on jo anava més que res a millorar l'anglès, a millorar també els contactes, a aprendre com també que aprenguen els meus alumnes, els futurs mestres de primària i educació infantil. Però ha sigut tal l'experiència tan bona, tan gratificant, i a més que m'ha fet treballar molt la professora d'allí, i això m'agrada moltíssim. La professora Victoria Tisler me va preparar un timetable, que diuen ells, genial, i jo vos conto, estic llegint així. Tenia diferents meetings amb Eric Manning, que és el que coordina tot el tema d'Erasmus d'internacionalització, Emily Capulet, per exemple, també, que és el cap del departament d'interpretació de música, estic parlant d'educació musical. També a Mònica Raivatka, que és una professora que treballa el que és la música i les arts en prevenció de demències, que és una de les meves línies de recerca i que a mi m'agradaria que dintre del que són els beneficis de la música, que els meus alumnes poguérem tindre també això en compte. Però no vaig a parlar d'això, sí de d'esta estada formativa, totes aquestes reunions que he tingut, també en Federica. Cada dia tenia moltes reunions. Després vaig estar en el Singing with Friends. És un cor que treballa també des de l'educació, des de la integració de les arts, on esta professora Victoria Tisler està treballant i està col·laborant amb ells. Un altre encontre, reunió amb Mary McGridley, també de lo que és l'intercanvi igual de docents que d'estudiants. Voldria dir tantes coses, però ho he de resumir molt breu. Ha sigut una estada molt profitosa, on ja s'han començat a fer les nostres universitats, la UGI i la West London, han començat ja a preparar un conveni perquè m'he entès tant des d'aquella part com d'esta nostra, que és molt profitós, és molt interessant que puguem compartir, debatre i reflexionar conjuntament, perquè a veure si compartim, des de luego avancem més ràpidament, i això ho hem tingut tot molt clar. Jo crec que ha sigut una millora molt, molt, molt no només per al meu perfil, sinó perquè això va revertir en els meus alumnes, i a mi jo crec que per a mi és el més important. Aleshores, donar les gràcies, com sempre, a la universitat i al personal que gestiona que nosaltres puguem fer aquestes estades formatives. Així que moltes gràcies a tots.